Ho reconec, m'estimo Tortosa, testimoni de mil històries on conflueixen camins i civilitzacions. Ser tortosí és recordar allò que hem viscut i mirar el futur de fit a fit. Ja ho deia Despuig, què ha de tenir un poble per a fer-se gran que no tinga Tortosa? Som la saviesa del temps i la força d'allò que s'obre pas i que creix. Un lloc on el mar i el cel s'agafen de la mà i on l'aigua fa fluir històries i paisatges. Una ciutat que té sis veus que juntes mostren la força que ens empeny. Quan ens ho proposem, fins i tot som capaços d'acariciar les estrelles o d'amansir feres ferotges. Sentir-se tortosí és saber que per molt lluny de casa que siguem, sempre hi ha una cinta que ens uneix amb casa nostra, que això que parlem té un nom. Parlem tortosí. El vent és un dels nostres veïns. Ens acompanya i també ens fa vibrar pels carrers, perquè els tortosins són molt treballadors, sí, però també ens agrada xalar sempre que hi ha l'ocasió. Cada estiu, entre tots fem renaixer la ciutat per a mostrar allò que millor ens identifica i obrim els braços a tothom perquè puguen sentir-se com a casa. La joia de compartir experiències, l'anhel per seguir avançant, l'orgull de ser tortosí.